jo crec que fantàstic, han tingut una participació multidinària, que bueno, estem en temps de que la gent té ganes de fer coses, té ganes de sortir en mar, els bussos, els amneistes, hem fet molts equips, inclús hi havia un equip de terra que també ha fet molta recollida per terra, i aquí veieu tots els pneumàtics, contenidors, els arts de pesca, cables, i en Bernat, que ha pogut salvar algunes espècies també d'aquestes que estaven atrapades en aquestes xarxes fantasmes. Jo crec que hem d'estar contents de que la gent vulgui aquest projecte, vulgui recuperar i de que s'eviti aquesta pesca fantasma gràcies a la col·laboració de tanta gent. Doncs aquesta jornada ha anat molt bé, precisament perquè ens hem ajuntat dos projectes que havíem estat treballant en paral·lel, i el projecte d'en Salva, d'aquestes jornades, i el nostre projecte que hem impulsat des de la Universitat de Barcelona, que és Evitem la pesca fantasma, que es tracta del mateix, bàsicament, identificar arts de pesca i treure'ls, i a més agafar documentació i informació doncs, sobre els seus efectes. No? I estem, ja ha anat molt bé això, perquè ens hem ajuntat, estem creant sinergies per ajudar doncs, en aquesta causa comuna, que és evitar doncs, l'efecte d'aquests arts de pesca perduts al fons del mar.